Parlem ara amb el Francesc Orella, el protagonista, que aquesta temporada podem dir que perd protagonisme gràcies a la Silvana, que ens pots parlar d'aquesta nova trama. Aquesta nova trama de la Silvana comença ja en el primer capítol. Sí, la Silvana evidentment menjarà una mica de terreny en el Merlí perquè és una professora jove, simpàtica, molt guapa i que també té uns mètodes d'ensenyament diferents, més semblants als del Merlí. Per tant, el Merlí veurà que té competència perquè aquesta noia de seguida la Silvana es posa els alumnes a la butxaca i el Merlí estarà gelós. Per tant, sí, veurem el Merlí gelós, el qual dona molt joc també per veure altres aspectes del Merlí que entrarà en crisi, en una certa crisi personal i professional al llarg d'uns quants capítols. La crisi aquesta que parlem veiem que és una temporada més fosca, més adulta, veiem que el Merlí està patint, tindrem el... No tant, Bueno, heu fet molt dramàtic, no? No és tan dramàtic, però sí que hi ha trames, com has dit, més adultes, els alumnes passaran alguns per algunes situacions delicades, temes d'actualitat i que són d'una certa gravetat, i el Merlí que estarà en crisi, per tant és fosca en aquest sentit. També d'alguns temes dels que es parlaran en les classes de filosofia, però això no vol dir que no es perdi, que s'hagi perdut l'humor. Hi haurà humor, hi haurà sexe, lo habitual, hi haurà merlinades, vull dir que no canvia tant, però sí que hi haurà novetats en aquest aspecte. Seguirà sent Merlí. Sí, clar, sí. Vam veure a la segona temporada unes petites crisis amb la Gina, amb la teva parella. En aquesta tercera temporada, com veiem aquesta relació? Ja ho veureu, no puc avançar gaire. No, la relació amb la Gina també evoluciona i les relacions passen per alts i baixos, són muntanyes russes, com s'ha vist en les dues temporades anteriors, també en aquesta tercera. La relació entre la Gina i el Merlí passarà per moments de crisi, però només puc dir que no durarà tota la tercera temporada aquesta crisi. Ha estat fàcil treballar amb gent tan jove al costat? Molt fàcil i molt estimulant. Jo he après molt de treballar amb els companys peripatètics, que són ja actors magnífics, perquè són aquesta generació de joves actors que són molt dúctils, molt observadors, espontanis i molt frescos, ràpids, intuïtius, fan que no t'apalanquis. Per tant, ha sigut un feedback magnífic poder treballar amb actors joves. Jo m'he sentit molt còmode amb ells perquè són fantàstics com a persones, primer, i grans professionals com a actors. Em vaig trobar molt còmode des del primer moment amb ells i ells amb mi també, i la veritat és que hi ha hagut una connexió collonuda. I per acabar una paraula, com descriuries el final de Merlí? Potent. Una paraula, m'has dit? Potent. Potent. Moltes gràcies, Francesc. De res.